va ser un, o sigui, una, com, una, com una dimissió global de la Junta anterior i a mitja legislatura, com si diguéssim, o mig manament de, que tenien, i clar, va agafar de sobte. El que no està organitzat és la manera de que normalment, bueno, normalment, o un sistema organitzat en una associació de veïns, és una associació de veïns, llavors hi ha diferents vocalies. Hi ha la vocalia de festa, hi ha la vocalia de dones, hi ha la vocalia de joventut, hi ha la vocalia... I aquí, Boga les Planes, o sigui, han agafat entitat pròpia totes aquestes qüestions. Clar, aquest any que ve, o curs, perquè quasi les coses funcionen a través de curs, de setembre a setembre, any de setembre a juliol, és promoure, a veure si som capaços de que es creï, o com a mínim, un primer grup que és important i necessari de lluita contra el foc. Un altre dels objectius és continuar el treball amb xarxa i enfortir-lo. I també, encara que és molt difícil, perquè pertanyem a ajuntaments diferents, saps que les parades, hi ha la part de Barcelona i la part de Sant Cugat, doncs intentar unificar a l'hora d'elaborar projectes, reivindicar, aconseguir que es posin d'acord els districtes Sarrià-Sant Gervasi amb el de Pi de les Planes per temes que tenim en comú. Alhora l'associació de veïns participa en l'òrgan de participació per excel·lència del barri, que és un consell de barri. Quin paper voleu jugar allà? Fins al moment hem vist que heu participat en grups de treball que es creen, heu anat reivindicant. La reivindicació més sonada de l'últim temps és la de la cobertura de la pista. Però hi ha hagut moltes coses que s'han treballat des del consell de barri, que al final és un òrgan important, tal vegada no tan vinculant com ens agradaria. Sí, exactament. En aquest sentit, el paper de l'associació... És que, clar, l'associació, en la mesura en què el que serien les seves vocalies s'han independitzat, que és una manera d'organitzar-se, i que no està malament. Hi ha el grup de dones que funcionen i funcionen molt bé, però no són part de l'associació de veïns i que no han de ser part de l'associació de veïns, o sí, això depèn de com vulguin organitzar-se en el barri. En aquest sentit, la tasca que tenia i que ha desenvolupat fins ara l'associació de veïns era doncs, problemes que tinguin que veure relacionats amb manteniment, amb mobilitat, amb seguretat, tots aquests temes, treure'ls a sobre la taula i poder dialogar amb l'Ajuntament i que doni resposta a les preguntes. Som un barri perifèric de Sant Cugat i per altra banda també som un barri perifèric de Barcelona, tot i que la situació de Puguenos, l'origen històric és diferent de les Planes de Sant Cugat a les Planes de Barcelona, però que cada vegada se'n va unificant. Això ho dic perquè les reivindicacions són les típiques d'un barri perifèric. Una altra de les qüestions és la carència de serveis del barri. Tenim farmàcia, vale, centres de compra, sí que tenim la cooperativa, però per venir a comprar aquí, si vius a baix a la Mata, si vius a baix al principi del desert, són problemes poder estructurals i que no és reivindicatiu, sinó que és més aviat organitzatiu del propi barri. I qui diu això, no sé, una piscina, jo crec que tindria resultat. O sigui, seria rentable. Seria una inversió important, evidentment, però el seu manteniment segur que... Perquè hi ha molta gent que es queda i que viu aquí i que inclús pot vindre. Nosaltres anem a la de la Floresta, perquè no tenim més remei. Possiblement. Anem a la central, però ja és més cara, però la Floresta va malament. La piscina, en aquest sentit, o sigui, aconseguir tota una normalitat